Contem històries de dones d'ací. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manola Roig de Vincle Editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió. Patrícia Campos Domènech, Onda, 1977. Lluitant pels somnis. Això era i no era una xiqueta que havia après de sa mare que podia ser i fer tot el que volguera. Patrícia somia en ser aviadora per a l'exèrcit i també en jugar a futbol i ser entrenadora professional. Va fer tot el que li agradava i ni el masclisme de l'exèrcit ni les derrotes i els entrebancs l'han apartat dels seus somnis. En Àfrica, ensenyà a les dones i xiquetes que amb el futbol també es pot combatre la desigualtat, que les dones tenen la força per perseguir els seus somnis. Si coneixeu una persona forta i solidària, orgullosa de ser qui és i convençuda que tot es pot superar, és perquè heu conegut a Patrícia.